Pues sí, no? En un principi la meva idea, hi ha un local, diguéssim, a l'Ajuntament, allà a la plaça de les Olles, que a mi em va semblar molt guapo per fer sitge plat taller i tal, no? I els hi vaig comentar a l'Ajuntament a veure si ens el podíem deixar, perquè els aturats que estàvem aquí pues, que poguéssim intentar fer algunes feines o alguna cosa, no? I ells em van comentar de que per una persona sola no, però que s'havia de buscar un grup i tal, no? Jo vaig començar a intentar-ho, però era una mica difícil, no? I després ja des de la plataforma de les hipoteques, que jo estava allà, pues, parlant amb alguns, pues, algú va sortir la idea, no? Hòstia, pues, hauríeu de fer l'assemblea d'aturats també, no? I així va començar, no? Vam començar amb aquesta idea, no? I en principi el que buscàvem era un local. Però ja l'Ajuntament, a l'enterar-se de la història i tal, pues, ja ens van oferir uns terrenos allà dalt, no? I així es va començar a sortir tota la idea, no? I bueno, en principi la idea sobretot era pues, l'estar actiu, no? El no estar tot el dia en el carrer sense fotre res, fart de tirar currículums que saps que no servirà per res, no? En principi era això, no? Mantenir-se actiu i aprendre coses, treballar en grup, no? I bueno, això també, no? El fet de que una persona sola moltes vegades no té medis per fer les coses, no? Però un fica la furgoneta, l'altre posa una altra cosa, no? Doncs entre tots ens era més fàcil aconseguir els objectius, no? Jo des del 2009 o així, que ja vaig acabar de treballar, després vaig estar 3 mesos, això ja va ser el 2010 o el 2011, vaig estar uns 3 mesos treballant una feina d'aquestes del SOC per l'Ajuntament, però ja està, vull dir... Que tenies una feina de tota la vida? O... No, de fet no, sempre he estat una mica d'aquí cap allà, però bueno, jo abans estava a Hostalric, en una fàbrica, portava allà quasi 3 anys, i ja eren pocs treballadors i a la que va patar la cosa doncs ja vam saltar un darrere l'altre a treballar. 2.600 persones donades, o sigui, que treballen aquí a Arbúcies. D'uns 6.000 habitants poder que hi ha, no? Censats, però bueno, que després aquí has de sumar-hi tots els que estan sense papers, que ja són un bon piló, vull dir... I moltes persones que, com jo, per exemple, vaig anar ahir a fitxar perquè hi ha una possibilitat que surti una feina del SOC, però molta gent que fa anys que no cobra no està apuntada al SOC. Ja que si tots els que no han fitxat fitxessin i tots els que estan en situació irregular ho poguessin fer, diguéssim, jo no sé, però aquí al Arbúcies si diuen que n'hi ha 500, doncs per aquí poder n'hi haurien uns 800 o així. I en tot l'estat doncs poder hi haurien uns 8 milions en comptes dels 5 que diuen, no? Vam començar poquets, no? Bueno, vam començar poquets, realment l'assemblea la vam muntar entre 13 persones ja directament, no? Però bueno, en principi eren poder 5 o 6 els que més ens hi ficàvem, no? I bueno, a poc a poc a la que els van començar a anar bé i tot el rotllo, doncs es va començar a animar més gent, no? En els horts d'allà dalt, no? Diguéssim, els petits, no? I bueno, a través d'això doncs, també ja la idea va començar a créixer, amb la idea del taller, per exemple, ja la teníem molt present, no? Ja des de llavors doncs, hem intentat buscar local, hem estat demanant a l'Ajuntament, hem estat buscant local, però de moment és bastant difícil de finançar, no? Ara és possible que surti alguna cosa. Amb l'ajuda de l'Ajuntament, si pot ser, i si no, doncs nosaltres de fet tenim idees per intentar finançar-ho també, no? Vull dir, a part dels horts que tenim aquí que hem fet grupets, perquè cadascú treballi una mica més segons les seves necessitats, no? Doncs a part també tenim el grup de la Mongeta a la Ganxet, que allà poder hi ha 2 d'un grup, un altre grup, que ja ens ho agafem més en sèrio, més com una feina, per intentar guanyar algun calaró i per finançar l'assemblea també, no? Ara, més o menys, el que és el tema dels horts, hi ha gent, per exemple, que es fa de l'associació simplement perquè li agrada treballar a la terra i tot el rotllo, i pel rotllo ecològic també, i per alimentar-se, i ja està, no té intenció ni de vendre ni res més, no? Doncs vale, aquesta persona ja té el seu espai i tot el rotllo, no? I després també hi ha gent que ja que ens hi hem posat, li agrada aprendre, i sobretot la idea aquesta de produir Mongeta al Ganxet, per exemple, van de treure 2 tones o així, no? I poder-se treure unes peles, no? També, que és del que es tracta. I bueno, després amb tot això és el que diem, també hi ha artesans, per exemple, que en el moment en què disposéssim de taller ja hem fet algun intent, ja hem fet alguna fira d'artesania i tal, però clar, treballant a casa d'un, sense les eines necessàries, vull dir, no és el mateix, no? Però aquest projecte també existeix perquè ja tenim diversos artesans dintre de l'assemblea, no?
I en això estem, no? En intentar, vull dir, entre tots els projectes, doncs que uns es financin els altres per poder aconseguir-ho tot, no? Que tots pretenen ser autosuficients, no? Vull dir, diguéssim que es comencen a fer quan es considera que aquest projecte, encara que hi hagis de fer una inversió inicial, acabarà funcionant per si sol, no? Que es es tracta que cada cosa pues, funcioni per si sola i a part aporti alguna cosa al projecte, no? A l'assemblea en total, no? Els dimarts a les 9:30 del matí ens trobem aquí, normalment, i es decideixen totes les coses, no? O sigui, les feines en comú aquí dels horts i, bueno, i tot el que vagi sorgint, no? Jo crec que segueix igual. Crec que això no va millorar res, no? Vull dir, ara es volen vendre la moto de que s'està recuperant l'economia, i sí, s'està recuperant la gran economia, el que diuen la macroeconomia, no? Però s'està recuperant a costa de mantenir aquesta vida miserable que ens volen imposar, no? Vull dir, i això va per molt llarg, va per superllarg, no? Perquè ja les xifres del paro que et donen ja no són reals. Ja m'agradaria saber a mi si no són 7 o 8 milions entre persones sense papers i de tot la gent que hi ha sense treball, no? I que no fa pinta, vull dir, realment el que esperen ara encara no està com ells ho volen. Vull dir, això ha de ser un solar. Vull dir, jo és com ho veig, vaja. Ells el que estan fent és fer-se o sigui, ja s'ha acabat intentant a conquerir i ara s'estan creant un tercer món a dintre d'Europa, fortificat, i aquesta és la seva idea. I va, això va per molt llarg, penso jo. O sigui, això de viure com abans, ni molt menys, no? Que per un costat està bé, perquè també poder anàvem molt de guais, no? Però, bueno, que tampoc es tracta de viure d'aquesta manera tan miserable, no? Bueno, a mi bastant, bastant, no? Sí, Aquí no? no. Però, clar, sí, abans, jo què sé, no hi pensaves en totes aquestes coses, no? Realment m'ha canviat molt en aquest aspecte. Jo abans em pensava en la sobirania alimentària, per exemple, era una cosa de flipats, no?, en un moment donat, i ara veig que és molt important, no? O sigui, que jo crec que molta gent que abans estava dormida igual que jo, pues s'ha pogut despertar. Aquesta és la part positiva de la crisi, també, no? Abans poder era aquella por de que la cosa tot era molt llunyà, tot era una utopia i per això no feia res, no? I ara poder tens menys por, perquè el fet de que l'alternativa, el que t'ofereixen és tan xungo que només et queda aquesta opció, i el fet d'intentar-ho i veure que realment pot funcionar, i si funciona també és per lo malament que està tot fora, no? Perquè si no, jo què sé, si realment això s'hagués de recuperar tal com diuen, aquesta assemblea, bueno, tot aquest projecte no tenia gaire sentit, perquè ràpidament la gent aniria trobant feina, pim-pam. Vull dir, en té, perquè realment tots sabem que això va per molt llarg. I llavors, pues, és més fàcil il·lusionar-te amb una cosa així, no? Home, la salut està clar, no? I, bueno, i el poder fer el que vols, no?, també una mica. No sé, el poder treballar de lo que voldries, no? No, a meus és que no en tinc gaire, és la veritat. El dia a dia. Ara mateix, sí, el dia a dia... No, bueno, el fer créixer això una mica, no? Vull dir, perquè fora d'aquí la veritat és que no li veig per gaire color, tampoc. No? Realment no sé, no tinc ganes de buscar-me una feina en la que no crec que no és com abans, no? Abans podies mirar a buscar-te una feina en la que puguis progressar i tot el que tu vulguis, però això ara realment no existeix, això s'ha encarregat. Ara és agafar una feina de 3 mesos perquè et despedeixin, agafar-ne d'aquí 6 mesos agafar-ne una altra feina de 2 dies. Vull dir, realment en aquest aspecte fora d'aquí no tinc pas res pensat, vaja. La idea és que això funcioni, no? Fer-ho créixer i no d'una manera, vull dir, no pretenem fer-nos rics, però si podem viure una mica malament amb això, doncs ja està, no? Realment la meva expectativa és aquesta.